Memòria, on et sents salsa des dels fons dels segles. Segles d'història que amb el temps han quedat reflexits en les nostres tradicions, celebracions i joia que a dia d'avui ens han portat fins a si. Tot de sentiments encontrats brollen aquesta nit, mentre els records d'aroma atzar i mar mediterrània aconsegueixen exaltar les més profundes sensacions. I de sobte, una plàcida sotregada es fa tornar a la realitat. Perfum de la pólvora. Es percep una pulsació. Sembla un passo doble. No. Una marxa mora. No. Es sent més endins. Es respira millor. És una masqueta. També és nostre cor. Cor i ànima embolcats en bolquers de suau seda, la més elegant. Abrigats en pura llena del seu barri, fidel i delicat. Dintre, una dolça paperina de la millor i més fallera fidelitat. Engalanem els carrers, sortim al ritme del masclet, ballant al semolero, i ofrenem nostra més preuada escultura i tesor el blau cel que ens empara. Amor, ja estem en falles. Alcaldessa de l'il·lustríssim Ajuntament de Benicarló, autoritats i regina de les festes patronals de Benicarló. Junta local fallera, falleres majors i presidents de les falles de Benicarló, socis i amics de la falla La Paperina, senyores i senyors, a tots, molt bona tarda. En l'acte d'avui, la nostra falla tanca un any més el cicle de presentacions falleres i la ciutat es prepara ja per al gran moment, la Cridà. Venen dies on l'alegria estarà present al carrer, on la música i la pólvora s'uniran per acompanyar-nos, on les portes del nostre casal s'obriran de bat a bat, per tal de rebre com cal a qui ens visite i convidar-lo a ser partícep de la festa paperinera. Tot baix un mateix sentiment, l'estima i l'amor que tots compartim cap a la nostra terra, les nostres tradicions i la nostra falla. Perquè sí, a La Paperina hi ha gent que viu apassionadament la festa fallera. Sí, Sara, gent que espera il·lusionada el dia de la planta. I que s'emociona amb els sons de la dolçaina. I l'embruixador aroma de la pólvora. I tot això ho fa lluint amb orgull el mocador blau el que ens identifica i que ens agermana a tots per formar aquesta gran família. Per ells, per tots ells, oferim aquesta xicoteta i a la vegada gran mostra de la immensa herència de la tradició valenciana. Ara, i per donar inici oficial a l'acte d'exaltació, donem entrada a l'estandard infantil i major de la nostra falla, que són portats per els fallers Edgar Sancho i Mateo i Michael Hernández i Verdú. Com un capítol més per a tots els paperiners i paperineres. És arribat el punt de posar-se tots en peu per a rebre la Fallera Major 2015, senyoreta Cinta Forés i Llorat, a qui acompanya el president de la falla, en Juanma Meseguer i Maura. Seguidament, a la Fallera Major Infantil i el president infantil 2015, els xiquets Naila Lloraki Blasco i Raúl Soro i Villanueva. Música.
finalitzar el quadre d'honor, cridarem a les padrines del 2015. Padrina del Foc, senyoreta Paloma Febrer i Carrera, a qui acompanya David Simó i Bas. També rebem a la padrina de la Falla 2015, senyora Gemma Marquès Lleisarts, que ve acompanyada per Esteban Beltrán i Traginer. Càrrecs 2015, anem a donar ja inici a l'imposició de bandes. Paloma, la llum i el soroll dels coets han sigut els teus companys en un any en què nosaltres hem demostrat estar satisfets d'una padrina de gran vàlua, de bons pensaments i millors fets. Avui hem volgut agrair tan bona representació, ajudant a fer la paperina la millor de la població. Urbano, que arriba acompanyada per Sergi Beltrán i Casanova. Padrina del Foc 2015, arribat és ja el moment en què la Falla et demana que li facis imposició de la banda que acreditarà a Marta Ferreres i Urbano com a Padrina del Foc per a l'any 2016. Seguidament, el president de la Falla imposarà a Marta la insígnia d'argent de la Falla. Ha viscut junt a nosaltres unes falles meravelloses, on el record del meu moment que apadrinares et porta vivències joioses. Records que mai oblidaràs per haver caminat junt a la Falla, demostrant tindre-li molta estima. Gràcies, Gemma. Arribant a l'escenari un any més, per complir amb la que va ser la teua xiqueta un somni. Compartir de nou unes falles que de ben segur seran inolvidables. Padrina de la Falla per a les Falles 2016, senyoreta Paula Ferrer i Ripoll, acompanyada per Ivan Blasco i Prunyonosa.
Arribat és ja el moment en què el nom de la nostra falla li facis imposició de la banda, que acreditarà a Paula Ferrer Ripoll com a padrina de la falla per a les falles 2016. El president de la falla fa també imposició de la insígnia d'argent a la nostra padrina. Deixant jocs i joguines, deixant els deures i quefers, arriben per omplir d'alegria l'escenari dels paperiners. Donem entrada als xiquets de la paperina. Iris Martínez i Martínez, acompanyada per el seu pare Eloi Martínez i Sorlí. Els xiquets,
Andrea Alsina y Rodríguez y Pablo Moreno y Genovés. Porta la banda de la Fallera Mayor Infantil, Anaís Marín y Mustieles. Ja és el moment en què la falla et demana que faci solemne imposició de la banda, que acredita des d'aquest moment a Andrea Alsina i Rodríguez com a fallera major infantil de la falla La Paperina. Dels coets, de les mascletaes, dels berenars, de les despertades paperineres, de la fira. I sobretot, de portar el mocador blau paperiner, perquè sabem que no ens sentirem decebuts. Enhorabona! Fallers majors infantils de la Falla La Paperina, saludeu a la vostra gent. Aquest punt de l'acte, donem entrada a les components de l'acord d'honor de la nostra fallera major, les senyoretes Lucía, Salom i Ramiro. Thank you.
Òscar Zandos i Garriga. Miguel Patxina i Ferreres. Alejandro Ferrer i Picón. Vicent Garrido i Saura. Alejandro Genovés i Herrera. Michael Hernández i Verdugo. Vicent Javier Igual i Peña. Sergio Marilla Altamira. Eloy Martínez i Sorrí. José Antonio Maura i Neri. Juan Bautista Salinas i Gómez. Pepe Sánchez i Tenzano. Edgar Sancho i Mateo. Chimo Sanz i Cuartero. Vicente Segarra i Sanz. David Simó i Bas. Iván Simó i Bas. Luis David Soro i Arnau. Luis Soro i Serra. Francisco Vallés i Aiza. Fragàncies de flors, cants de sirenes, somnis fets realitat. Sou corones d'argent, llavis que semblen roses. La cor d'honor més bonica que ensomiar pot una falla. Paraules i tu, la nostra protagonista. Aquest camí continua, tot i que parega curt, perquè el resultat és el que reflexa el teu somriure, la teva actitud, la teva mirada. I sabràs que has complit plenament amb la teua fita. I no només has encandilat el cos de tots els paperiners, sinó el de Naila i Raül, que et faran sentir com a casa. I la companyia de les teves madrines, Gemma i Paloma, que han sigut el complement essencial d'aquest camí. Ara, mireu cap al futur, perquè el passat ja ha quedat eclipsat per tots vosaltres i encandilat per la nostra Regina. Agraïts estem per la teva alegria i sobretot per haver-nos donat tot el vostre calor. Gràcies, Cinta, por ese llorar. Gràcies, Baile Amador.
farineres, de pensament i de fet, socis i amics de la falla. És arribada l'hora de que els fallers vos presentem a la nostra regina per rendir-la els honors que la seva distinció mereix. Pel conjunt de virtuts que atresora i que la fan digníssima portadora de nostra més alta representació. Rendim homenatge d'amor i pleitesia a la fallera major de la falla La Paperina, senyoreta Mireia Blasco i Prunyonosa, que ve acompanyada pel membre de la comissió de la falla, en Vicent Igual i Penya. És portadora de la banda de la fallera major 2016. Els records d'aquell moment et tornen a la memòria, com si sigués avui mateix. Les virtuts que t'envolten demostren l'estima a la teua falla i aquesta la nostra festa, alegria i emoció en la teua mirada. Sabem molt bé que t'encanten les despertades, tot i que de vegades els somnis no et deixen despertar. Però ara aquest somni s'ha tornat realitat. Tornaràs a fer l'ofrena com la nostra màxima representant i gaudiràs amb els paperiners i paperineres de la Volteta, dos actes que sabem que t'agraden molt. Els nervis que t'acompanyen queden en un segon pla, tapats per la il·lusió i els pensaments de tot el que està a punt d'arribar. Venen dies de poc dormir, de gaudir i de portar el nom de la teua falla allà on vagis. Enhorabona, Mireia! Per tot faller,
Sempre suposa un fet d'alta estima i un alt honor rebre la salutació de la nostra Fallera Major. Per tant, és arribat el moment en què dirigisques a tots nosaltres per mostrar la teua més càlida salutació. Mireia, Fallera Major, saluda la teua falla, saluda la gent de la Paperina. Laborals en l'especialitat de Seguretat de Treball, Ergonomia i Psicologia Aplicada. És afiliada des de l'any 2001 al Partit Popular, ocupant diversos càrrecs dins del partit, com a secretària de l'Àrea de Política Local, responsable de l'Àrea de Política Econòmica i així com de suport a l'equip directiu. L'any 2011 resulta regidora electa per aquest grup municipal en les eleccions, per les quals desenvolupa tasques de responsabilitat de govern en l'àrea d'Hisenda i Personal 2011-2015 i d'Hisenda, Personal, Contratació i Transparència en la present legislatura. En quant al seu currículum faller, la nostra mantenedora va entrar a formar part l'any 2003 com a cor d'honor de la nostra estimada falla, gràcies al seu home Ivan Simó i per ser molt propera a la família d'Antonio Semolero.
l'any següent de la seva estrena, accepta el càrrec de ser la nostra màxima representant i ambaixadora de la nostra falla en les festes josefines. Una dona valenta, amb caràcter decidit, que ha estat per la falla en tot moment, sigui dins de la comissió jove com ajudant en els actes com la replegar o gaudint amb tots els paperiners de la volteta. Però com ja sabem, tots els membres de la nostra falla tenen una anècdota que contar, i és que segurament recordarà molt bé la cabalgada del ninot de l'any 2012, on per un petit ensopec va fer que caigués de la carrossa. Però a pesar de tot, així la tenim aquesta tarda amb tots nosaltres. Amb tots vostès, la nostra mantenidora, la senyora Sandra Albioli Gargallo. Falleres majors de Benicarló, falleres, fallers, amics i amigues de la Falla La Paperina. Molt bona tarda. És un autèntic honor com a paperinera poder compartir amb tots vostès este moment tan entranyable i emotiu. Quan vaig rebre la invitació de la Falla, i especialment la crida de Vicent, i em va fer la pregunta, t'agradaria ser la mantenidora de la Falla? Els confesso que no vaig dubtar un segon. Vaig dir que sí. És la falla que estimo, és la falla de la meva família. Vull que siga la falla dels meus fills. És la falla que vaig tenir l'honor de representar com a fallera major l'any 2004. És la meva falla. Fer-ho en un acte amb tantes emocions no és fàcil. M'abruma la responsabilitat que suposa este paper avui aquí. Quan vaig començar a pensar què vos diria, em va entrar la temor. Temor de no estar a l'altura, a la que tu, Mireia, i la teua cor d'honor vos mereixeu. Però quan es parla des del cor, tot és més fàcil. Benicarló, amb la seva tradició fallera, ha aconseguit enamorar a tota la comarca. Hi ha que viure la festa fallera des de la infància, en la família, en les escoles, perquè des de menuts se fa sentir l'estima i el respecte a la senyera, a la falla, a cantar l'himne, a conèixer les nostres tradicions, a treballar en equip. I ahir, en aquesta transmissió de sentiments, tenim una gran importància als pares, els abuelos i familiars. Gràcies a aquest treball silenciós, però ple d'amor, la festa continua cada vegada amb més força, amb més futur. Gràcies al meu home, a la meva família política, que me va fer enamorar de la falla. I també gràcies als meus pares per acceptar que jo fos la fallera major fa 12 anys. Ahí està el secret de la festa fallera, en els sentiments. Eixa és la clau de l'amor a les falles. La falla La Paperina podem ser una falla humil, senzilla, però podem presumir molt de que quasi totes les famílies de la falla, per no dir totes, estan representades en aquesta cor d'honor. Cor d'honor a la que em sento molt orgullosa de pertànyer. Encara que últimament hi ha més falleros que falleres el dia de la presentació. A veure si mos fa menys perea de vestimos i tornem a ser cada vegada més falleres que falleres. Però de totes formes, vos he de dir, falleres, fallers, som els millors. A tota la gent que no viviu les falles, vos anime que prengueu part en tots els actes que programa la falla. Des de la crida fins a la crema, passant per la plantar, la volteta. Què vos diré de la volteta? Un acte des que els joves de la paperina en sabem molt, ja que vam ser de les primeres falles en organitzar-la i ja s'ha convertit en un costum, costum que totes les falles hem adoptat. Encara recordo els marejos de Mistela a les 6 de la tarda, o els balls damunt la rotonda del Xino, sinó que li ho pregunten a David i a Rafa, i les visites furtives a Mercadona i a la policia local. Quants records! Les cercaviles,
La replegà. Ai, eixa replegà. Eixa replegà que fèiem els dimecres, eh, Celia? Que teníem controlats per tots els llocs, però no havíem de passar. I que fins i tot ens van regalar unes bragues roges que va poder lluir la mosca que n'hi havia al casalet menut. Després tenim els premis, que a pesar de que no som ni el Barça ni el Madrid de les Falles, si rasquem un quart d'un quin premi, es posem a votar i a menjar les bufandes com a locos. Les mascletaes, l'ofrena a la Mare de Déu, els dinars i sopars al casal, la festa al carrer, que es fa un tribut al carrer del Bici, són bons moments per a recuperar costums i tradicions. Ara ja vaig amb altres, les padrines, Marta i Paula, Paula i Marta. Sou encantadores, plenes de vitalitat i d'alegria, porteu la falla al cor. Heu segut falleres majors, per tant podeu aconsellar molt bé a Mireia. Marta, t'agrada la festa, d'això no hi ha dubte. Ha sigut fallera major, padrina de la falla i ara padrina del foc. I al sol es te queda ser presidenta. Paula, Mireia fue tu fallera major infantil cuando tú fuiste fallera major. Y le prometiste que cuando ella fuese fallera mayor, tú serías su madrina. Hoy ha llegado el momento y aquí estás para acompañarla. Podemos hablar de promesas cumplidas. Ara vaig amb altres, les perletes de la falla. Pablo i Andrea. Pablo, eres alegre, extrovertit i graciós, i encara que te fan temors coets, te vestixes de fallero des de ben menut. Però últimament, l'altre dia ja vaig veure que no te fan massa temor, que ja tires coets més grans. Segur que avui la teua família, i sobretot la teua iaia Pepita, estaran molt orgullosos de tu. Andrea, me conten els que te volen que eres molt carinyosa i somiadora, i que estàs molt il·lusionada perquè és la primera vegada que et vestixes de fallera. Dir-te que ser fallera major infantil no és fàcil. Implica responsabilitat, sacrifici i esforç. Però junt amb Pablo, segur que passareu unes falles inoblidables. I no sols els vatros, sinó també els vostres pares, si no ja m'ho contareu. Els fallerets infantils, Pablo i Andrea, i a tota la cort infantil, ells seran, ja ho són, el futur de la falla. I tu i nosaltres, els responsables de que este sentiment es transmetis cap a pares a fills. Responsables de mantindre i conservar l'esperit faller, essència de la condició fallera, com homenatge permanent a aquelles persones quan l'any 1977, Juan Bas, el tio Esteve, Victorio, Vicent el del Milor, entre altres, van imaginar este projecte que any rere any, ara, continuem i consolidem tots els que estem ací. Presentar-nos a tots els paperiners. Ja va ser fallera major infantil i les teves madrines també han sigut falleres majors. Per això jo no puc donar-te massa consells. Soles m'agradaria repetir aquelles paraules que li vaig dir a Anna, fallera major 2005, quan jo em vaig despedir del meu càrrec com a fallera major. Te diria, recorda la il·lusió del moment de la planta, el rebombori de les despertades, l'alegria dels dinars i sopars en el nostre casal, l'emoció de l'ofrena, la tristor al veure convertir-se en flames els ninois de la teua falla. Però el més important de la festa fallera és que el dia següent de la cremà tot comença de nou. I per això estem ací ara reunits, celebrant un acte que serà per a tu, Mireia, l'inici del teu any faller, que desitja arribar carregat d'experiències inoblidables. Mireia, el teu ritme de vida se veurà alterat. Quan estigues cansada, somriu. Quan l'emoció isca, deixa-la córrer. Res hi ha més bonic que sentir l'emoció de la teua festa fallera. Aprofita-ho, Mireia. I per acabar,
Esta festa mai no podria seguir endavant si no fora pel gran esforç que feu tu i tota la comissió, que inclús en moments difícils esgoteu l'ingeni i gràcia perquè tots puguem gaudir d'aquestes festes. Per això vull dedicar-vos este carinyós aplaudiment. I lluïsca, per damunt de tot, la flama purificadora del foc. Les falles són un patrimoni de tots, perquè són una festivitat de la vida en comú, un cant a totes aquelles coses que volem fer junts desinteressadament, és a dir, una celebració d'aquelles activitats que volen gaudir els uns amb els altres, precisament quan deixem de banda els interessos de cadascun. Les falles demostren el valor que té el fet d'obrir-se a tots. Si sumem aquestes característiques, volem que juntes formen les paraules generositat, grandesa, alçada de mires, consciència solidària. Tot això és el que volem per a la falla La Paperina, sumar i no restar. Algo que està en la vocació de les festes falleres, que desitgem que se sume a l'alegria i al goig tot el món que ens visite. En uns moments, tancant este acte, tots junts, unint les nostres veus, cantarem l'himne de València. Quan ho fem, que siga amb força, amb alegria, amb entusiasme, sentint-nos orgullosos de ser valencians, orgullosos de la nostra història, de la nostra cultura, d'allò que som, de ser una falla oberta, tolerant, pacífica, solidària, artista, imaginativa, creativa, generosa, noble, una falla integradora, una falla on no ens sobra ningú. Fallers, alcem els estandards i cridem tots a una veu. Visca les falles i visca la falla La Paperina. De paraules extractes en busca del secret faller. Crema, dolçaina, pólvora, bunyol, música, indultat, banda, ninot, tro, flors, fallera, xaranga, mocador, casal, espardenys, estandard, ofrena, falla. Tot aquest enriquidor vocabulari es completa per uns sentiments i uns colors diferents i alhora tan iguals, que fan d'aquesta tradició la festa valenciana per excel·lència. Adornen els carrers, ambienten els casals, un mosaic de colors des del roig més coent fins al blau del cel més clar, passant per una gamma que molts pobles envejarien. La germanor, la festa, la pólvora, la tradició. Quines paraules tan boniques per definir 13 comissions i una junta que mantenen l'esperit en els nostres cors. L'estima d'allò que ens uneix, l'amor per tot el que junts construïm, l'enyorança del que hem viscut i l'esperança d'un gran futur. Germanor, que bonica eres! Thank you.
torn de rebre a les falles de la nostra ciutat, que aquesta vesprada ens honren a la falla La Paperina amb la seva presència. Comencem per la falla Amics del Foc. Fallera Major Infantil Elisabet Aznar i Sevilla. Fallera Major Infantil Sofia García i Serrano. Infantil i com no la fallera major Cinta. Després donar l'enhorabona als càrrecs 2016, que són els que enguany passarem més rato junts. Com a madrina està Marta i Paloma. Ai, perdona, Paula, sempre m'equivoco. Vato, ja sabeu que heu estat sempre a la falla, heu sigut tot tipus de càrrecs ja, o sigui que no m'ho estic a explicar moltes coses més. Després està el president infantil, Pablo, que ell sempre va a la seva davant. I la falleta major infantil, Nerea, que ella sí que enguany. Andrea, perdó, los nervis maten. ¡Qué grande que eres, guapa! Era una persona que volia, i una persona que volia molt a la falla de veritat. Ell de les 8 del matí fins a les 9 de la nit o fins a l'hora que fos estava amb nosaltres. L'únic que mai volia voler cremar la falla, perquè la volia tant que no volia com se cremara. Jo d'allí a on estiga, junts amb el seu amic Antonio, vos demano un fort aplaudiment per ell. Vicent, allà on estiga, gràcies.
No, Rosa, falleres majors, Maricín, reina de les festes, regidor de festes i falles, falleres majors de la Falla La Paperina, padrines, falleres major infantil, fallera major infantil i president infantil, bona tarda a tots. Segurament algú pensarà que faig jo aquí si avui no és aniversari, ni seu possiblement... Però comprendreu que fa més de 30 anys que jo no fallo mai a la presentació de la Falla de la Paperina i avui tampoc no podia deixar de fer-ho. Jo en esta falla he fet de tot, he sigut presentadora, he sigut mantenedora, he sigut mare de fallera major d'infantil, mare de fallera major, mare de president infantil, padrina de la falla, he sigut membre de la comissió i la veritat és que a la presentació de la Falla de la Paperina no podia deixar de vindre. Sempre, com he dit, però és que a més enguany, segurament des de l'altra part del món, me preguntaran absolutament tot i ho tenia que explicar. De manera que la meva presència aquí està més que justificada. Dono l'enhorabona a tots els càrrecs enguany, a Juanma també com a president de la Falla, i us animo a continuar endavant en el treball de la falla, que la falla pot fer pujades, té baixades, però la Falla de la Paperina és una falla molt important al nostre poble, una falla en la seva personalitat pròpia, una falla que ha tingut presidents molt importants, que l'han pujat per amunt moltíssima gent i que és una falla que ha de seguir endavant. I a més tenim l'honor de que des de la Falla de la Paperina, des de la comissió de la Falla de la Paperina, han sortit dos alcaldes de Benicarló, Jaime Mundo i una servidora.